Equiparar l'elevat índex d'abandonament escolar d'Espanya amb el de la Unió Europea és una de les prioritats per a la cartera espanyola d'educació. Aquesta setmana, el ministre Ángel Gabilondo presentava un seguit de propostes enfocades al canvi, però fa molt d'anys que a Espanya es parla d'un canvi educatiu que no s'arriba a produir. Sí, jo soc professor de grau mitjà, tenim una taxa d'abandonament d'un 50%, o sigui, en aquest moment jo de 16 alumnes m'estan quedant de més 10, i quan se veuen que exigim que han de fer feina és quan es reculen cap enrere, quan abandonen. A Mallorca hi ha una taxa d'abandonament escolar de més del 40%, gairebé 10 punts per sobre de la mitjana espanyola. Erradicar-la és la principal lluita del sistema educatiu. El ministre d'Educació, Ángel Gabilondo, va fer una passa endavant amb la presentació al Pla dels Consells Escolars d'un document de reforma amb 104 propostes per equiparar les dades espanyoles a la mitjana europea. Que el 2020 aquesta taxa d'abandonament, que està per damunt del 30%, passés en el 15%, que seria la taxa més o menys europea. La proposta estrella divideix en dos el futur dels alumnes de quart d'ESO. O bé continuarien estudiant el batxillerat, o bé farien un curset específic per passar als cicles de formació professional de grau mitjà. Tot i les mesures proposades, des de l'ESTEI parlen d'un canvi més profund. Tenir un potentíssim estructura 0-6 anys i les mesures de suport més aviat. En qualsevol cas, els sindicats diuen que el pacte social, polític i educatiu és la clau del progrés de la reforma.